L'artista internacional Quim Serrano Bou ha tornat a captivar el públic de Blanes amb la seva nova exposició Collage Art, exhibint una àmplia selecció d'obres que reflecteixen la seva llarga trajectòria artística. La mostra, ubicada a la Sala Garcia Tornel, combina peces noves amb treballs destacats del seu repertori, incloent-hi impressionants catifes de colors creades per ell mateix i confeccionades a mà a l'Índia amb materials reciclats, així com peces úniques carregades d'històries i significat. El que pretenc amb això és evidenciar aquestes coses. Jo sempre he treballat molt en art social i llavors el fet de treballar amb això, per exemple, els troncs aquests trobats no deixen de ser troncs que han caigut, alguns de forma natural i altres no. Després enganxar el que és natura amb el plàstic. M'agrada treballar molt el plàstic perquè el plàstic és el petroli i el petroli és un dels problemes que tenim més en el món, no? És a dir, les guerres quasi totes provenen d'aquests problemes així, no? Per interessos econòmics, en definitiva. El color també és com una provocació, és una manera de cridar l'atenció, de dir, para't i observa, mira, no? Sigues una mica crític, reflexiona sobre el que t'estic dient, entens? És com un sacsejament. Podríem definir amb el tema que hi ha una mica de tema d'art social, el collage reciclat, el moviment, diferents coses. El que tenim a darrere són una alfombra, una estora, que també pot ser un tapís, això depèn de cada un, i està fet amb material reciclat. Està fet amb material que es diu PET, que són com ampolles de plàstic, bosses de plàstic, exacte, que el van estirant fins que fan un fil, no? Un fil que quasi sembla cotó o llana, no? És increïble el que arriben a fer, no? I les escultures, hi ha una part d'escultures que ja els anirem veient, però també hi ha molt material reciclat i les escultures són troncs trobats al riu, agafats, i llavors es van incorporant-li, ja t'he dit, materials com bosses de bessura, utilitzo molt material reciclat, molt. S'ha dedicat sempre a això, vull dir, ho porta a l'ànima, treballa cada dia, és incansable i té molt de bagatge. Llavors una base molt forta de tots els anys que va estar als Estats Units, exposat a tota Europa i arreu del món també. La seva obra també es ven a tot arreu i aquí hem de, si més no, donar-ho a conèixer al poble que tenim aquest gran artista. I jo encantada de poder transmetre aquesta energia que té en Serrano Bou. L'exposició de Quim Serrano Bou estarà oberta fins al 24 d'agost, de dilluns a diumenge, de les 6 de la tarda fins a les 9 de la nit. Els visitants podran gaudir d'una mostra que reflecteix el seu compromís i valentia per denunciar injustícies i promoure la reflexió social. Aquí la paraula guerra,